La pandèmia del coronavirus obliga a planificar dins un marc d'incertesa. Els professionals sanitaris es preparen per a la campanya de la grip en què redoblaran esforços per la presència de la Covid-19. Tanmateix, la protecció pel coronavirus podria evitar també els contagis de grips i refredats. Si tots portem mascareta, que si anem més protegits, si ens rentem les mans més sovint, si no tenim tant de contacte social, no hauria d'haver-hi tants refredats, no hauria d'haver-hi tantes grips, hauríem d'estar millor. Passarà? Igual no, igual d'aquí 3 mesos estem parlant i em dieu, ha sigut un desastre, aquest any tothom refredat i nosaltres ara ens estem preparant per vacunar de la grip. Intentarem fer vacunacions massives en llocs que siguin fora del CAP. La incertesa en la planificació augmenta al seu torn la crispació d'una societat on massa sovint els objectius individuals tendeixen a passar davant del bé col·lectiu. En aquest context, les xarxes socials poden ser una eina multiplicadora de l'individualisme i la manca d'empatia. Un dia surt una foto al mes de quan començàvem a obrir el CAP i tal, que hi ha molta gent a fora del CAP, que què és això? És intolerable els del CAP, que tenen la gent fent cua a la porta del CAP. Arribo jo, hi ha 10 persones a fora, al cap de 10 minuts o 15 ja no n'hi ha cap. Vull dir, són moments. Ara, si jo faig la foto en el moment que toca, i en aquell moment llegia, obre la botiga d'Apple a no sé on, cues de tres carrers per anar a comprar un mòbil. Ningú deia res, ningú criticava. Posa't en la pell d'un professor que ha de tenir durant 7 o 8 hores nens, no? O els gent, no? De dir, tens un cas i de seguida vols que jo vull que sigui el primer que m'atenguin, no? I són valors individuals, el jo primer, el premi el millor, el jo davant de tot, etc. És a dir, aquesta pràctica està instal·lada a tot arreu i fruit també del neoliberalisme que vivim, que són valors inherents al propi muntatge econòmic, són valors que han calat a tot arreu. I ara de cop i volta veiem que això pel Covid no funciona i per tant a la societat li hem de demanar una altra cosa. Al debat del pros i contres, el vicepresident de Turisme Garrotxa va posar en relleu també una comunicació canviant en les normatives que no ha ajudat en ocasions a consolidar els comportaments adequats per a baixar la corba pandèmica.